Els veïns del nucli antic del Prat de Llobregat van sortir satisfets ahir de la reunió que van mantenir amb l'empresa gestora de les obres de l'AVE i l'Ajuntament del Prat. L'Adif s'ha compromès a tenir enllestit al febrer un informe que elaboraran experts de la Universitat Politècnica de Catalunya sobre la possible afectació de les obres del tren en les vivendes de la localitat on han aparegut les esquerdes. Aquesta mateixa setmana començaran les inspeccions tècniques a les façanes i els edificis afectats. En cas que les fissures fossin atribuïbles a les obres de la línia d'alta velocitat, l'Adif s'ha compromès a actuar amb responsabilitat i reparar els danys. L'Adif serà generós i es farà càrrec d'allò que objectivament es pugui imputar i no és un tema de discutir si aquesta fissura és de fa 15 dies o 32. Jo crec que aquest no és el problema. L'Adif actuarà amb absoluta responsabilitat en aquest tema i crec que els veïns confien en això. Ja han assumit que han de fer un informe, aquest informe es farà i molt ràpid, en un dia també donem-los alguna de valor que en un dia han resolt un calendari prou important d'accions a fer, mitjans de control, vibració, inclinació, pensem que és molt, molt important el moviment que han fet de només quasi 48 hores. L'empresa gestora de les obres també s'ha compromès a col·locar en els pròxims dies sensors de moviment als edificis afectats i s'obrirà una oficina d'informació i atenció al ciutadà on es podran presentar reclamacions i tramitar expedients. Aquest matí, els veïns de les zones afectades aplaudien que l'Adif, l'organisme encarregat de les obres de l'AVE, hagi encarregat a una comissió independent formada per professors de la Universitat Politècnica de Catalunya que aclareixi si els danys als habitatges han estat provocats per l'alta velocitat. En qualsevol cas, demanen que aquesta investigació es faci de la manera més ràpida possible. Molt ràpid. Volem que estaven dient d'un mes i mig, no. Si pot ser 10 o 15 dies, ja m'estenc massa. Per la seva banda, l'Ajuntament de la població, que ja ha rebut un total de 20 denúncies dels veïns, dissenyarà ara, amb les altres parts implicades, Adif i la Universitat Politècnica, el pla per aclarir l'origen de les fissures. Tindrem un punt de reunions que ja s'estan organitzant durant aquesta setmana per arribar a acordar quins són els continguts i tot el llistat d'especialistes que facin aquest estudi de forma urgent, però de forma pausada, perquè l'important és que s'esbrini adequadament a l'origen d'aquestes esquerdes. Mentrestant, una delegació del Partit Popular i una altra de Convergència i Unió han visitat aquest matí al barri. Vosaltres ja veure més. Les dues formacions polítiques, que han coincidit als mateixos carrers, han demanat que s'aturin preventivament les obres fins que s'aclareixi la causa de les esquerdes i que es pugui garantir que no hi ha cap perill per als veïns. Convergència i Unió, a més, demanarà la compareixença urgent al Parlament del conseller de Política Territorial i Obres Públiques perquè expliqui el cas.